que Zapatero mos tornaria la gestió del castell, mos tornaria el castell i mos ha tornat el castell. Desgraciadament, en estos anys el que sí que hem vist és una cosa que inclús a tots els que hem parlat avui així, pel nostre talante, en castellà, tarannà en valencià, no ho compartim perquè les persones que hem parlat avui, i vosaltres en general, no són persones de blanc o negre, no són persones que pensen en maniqueo, de que uns són els bons i els altres roïns, no, pensem que tot el món té que aportar. I en una societat com la nostra és fonamental que tot el món aporti, que tot el món tingui el seu espai. Desgraciadament, en aquests anys, el que s'ha posat de manifest és que la dreta espanyola ha sigut incapaç, com han dit els meus companys, d'assumir la derrota electoral i a partir d'aquest moment han creat un estat de crispació que ha fet una situació moltes vegades irrespirable. En un país que ha crescut més que mai, en un país que ha augmentat la seva riquesa per damunt d'altres països, com per exemple Itàlia. En un país en què inclús el fenomen terrorista ha baixat la seva intensitat. En un país on hi ha problemes sempre, han funcionat molt millor les coses que en altres ocasions. I en un país així han estat estos 4 anys com si realment hi hagués uns problemes gravíssims i com si tinguem una situació molt més crispada del que la realitat ens porta. Això és una cosa molt roïna. I el més important que ha fet